Doncs no. El feminisme no és delicte. El capitalisme no és delicte. L'unionisme no és delicte. El marxisme no és delicte. El socialisme no és delicte. El piragüisme no és delicte. L'alpinisme no és delicte. Per tant, l'independentisme no és delicte. El que és delicte és tancar gent a la presó per les seves idees o pagar-los per poder expressar les seves idees. Això sí que es delicte. Soy Josep Tío, músico. El artículo 16 de la Constitución Española garantiza el derecho a la libertad ideológica. Ser independentista no és un delito. Hola, soc l'Anna Bertran, soc actiu i penso que expressar les teves idees no és un delicte, no hauries d'anar a la presó per fer-ho. Ser independentista no és delicte. Som la companyia elèctrica d'Arma. Expressar les nostres idees no és un delicte. Votar en un referèndum no és un delicte. Complir el mandat d'un poble no és un delicte. Defensar la independència no és un delicte.